Hola, nois i noies. Perdoneu, estava capficat pensant en la vida que he viscut. Sí, he viscut una vida intensa. Cuba, Nova York, París... Però sempre m'he estimat Arenys de Mar. Jo era ben poca cosa, un jovenet, quan em vaig acomiadar al port d'Arenys de Mar de la meva mare i els meus germans. Quan vaig arribar a Cuba, vaig saber que ella havia mort, però mai em vaig sentir sol. En Mariano Carbó i Baral va tenir cura de mi, com de molts altres joves arenyencs que havien anat a Cuba. Ell em va donar la primera feina fabricant baguls. Després vaig treballar amb el meu oncle i finalment, quan ja tenia la meva pròpia adoberia de pells, quan venien joves catalans cercant feina i deien que eren d'Arenys de Mar, jo els feia dir el jo pecador. Aleshores ells recitaven: jo pecador em confesso amb Déu Totpoderós, amb la benaventurada Verge Maria, amb el benaventurat Arcàngel Sant Miquel, amb el benaventurat Sant Joan Baptista, amb tots els sants apòstols, Sant Pere, Sant Pau i el gloriós màrtir Sant Zenon. Si deien Sant Zenon, aleshores era que eren arenyencs de veritat i sabien aquells joves que trobarien feina a casa meva. Gràcies al meu treball, a les meves inversions, als meus negocis i també una mica en part a la sort, vaig esdevenir l'home més ric d'Espanya. Això diuen. Però jo volia fer alguna cosa pel meu poble, per Arenys de Mar. Volia dotar l'hospital de més diners. I com tots he sabut, els hospitals es mantenien amb la recaptació que es feien en els teatres. Per això vaig enviar més diners perquè fessin un teatre més gran, que hi cabés més gent. Aquest, el teatre principal, és el meu primer regal a la vila d'Arenys de Mar. El segon va ser aquest hospital, un hospital de primera categoria, amb molt d'espai per albergar-hi a molts malalts, en les millors condicions, dotat dels millors metges. Sempre vaig estimar molt Arenys de Mar i recordava les meves arrels. Quan vaig tornar, em varen fer un homenatge extraordinari. Em vaig sentir l'home més afortunat i feliç del món. Cuba m'ho va donar tot. Ara ho recordo i vaig ser molt feliç allà. Vaig treballar molt, però m'agradava allò que feia. Després a Nova York vaig conèixer una noia molt més jove que jo i ens vam casar. Però ves, no li agradava ni Arenys ni Barcelona. Volia estar-se a París, però jo volia quedar-me a la meva terra. Què els sembla? Imponent. Aquest mausoleu el va encarregar el meu fill Joséito a un escultor francès, Charles-Alphonse Guéméry. Aquesta figura que veuen estirada sóc jo, Josep Xifré, al costat de les estàtues de la beneficència i la perseverància. I més amunt hi ha una placa que diu que Josep Xifré i Casas, del seu patrimoni, va fundar aquesta casa per tenir cura dels malalts. L'hospital, un regal per la vila d'Arenys de Mar, el millor dels meus llegats.